Un centre educatiu, diversos cursos i alumnes que es fan preguntes sobre allò que els envolta. Creem una redacció de joves amb inquietuds. Escollim l'equip directiu del diari, els responsables de xarxes socials i dividim la redacció en 4 àmbits de treball: ciències, cultura, esports i vida. Els oferim un diari digital per explicar el seu món. Els donem eines multimèdia de comunicació i apliquem un pla de treball per practicar tots els gèneres narratius. Escrivim notícies, entrevistes, articles d'opinió, cròniques i crítiques. Un professor o professora del centre els coordina i un equip de periodistes professionals els assessora durant tot el curs. I els ensenyem a comprendre, a preguntar, a contrastar, a dubtar, a ser crítics, a escriure, a llegir i a identificar fake news. Els donem una credencial periodística i els convidem a descobrir el món amb un pla d'activitats. Els connectem amb altres redactors i redactores RED de tot el món per crear una xarxa de joves informats i amb esperit crític. Converteix-te en periodista RED.